jamais fet d'acudisse preguntar-me, te diria jo per les meves veritats. Aqui vos presentar Romano, escolano al Liceu Sant Cerni, fa de Lucita d'Empeo alla Maioralo e és membro de la secta del Frisbee. Com el linso blanc presentarem-ho, oh, oh, oh. Ultimate. Muntanya si us ho presentem. Adebi. Così dire. Praco che se... Res queda endarrer, perduen en amor en infinitats que mos Ultimate. encara tal. Accepti les regles d'aquest joc, d'aquest cicle irresistible. Com m'hi podria negar, seria com voler canviar. Anya e Damien. Uns butxen per a vida, comuniquen en la llengua. Così disais. Cap des douces. Uns butxen per a vida, comuniquen en la llengua que no hem après. També et mort, també et sou, també et Hai pas compris la question? també l'aigua. He d'ambre amor, d'inundar i de qüestió, respirar ignorància. Ah, Respirar ignorància, la guerra en interior en justifica i l'exterior. Escòcia. Que hi ha causes que s'escapen de que la nostra voluntat. No hi va estressar el destin, que no hi ha res, que ja he sentit sense tu, i que tu no serà tu sense res.